8.000 ciclistes de 59 països han rodat avui per les carreteres de l'illa, que un any més ha estat l'escenari de la Mallorca 312. Una volta ciclista que ja és un referent a l'àmbit nacional i internacional. Tot i així, cada cop són més els mallorquins que també s'hi inscriuen. Enguany n'hi han participat 2.100 i coincideixen que l'experiència de recórrer l'illa amb trànsit tancat és espectacular. Molt bé, és la primera vegada i ha estat superbé. Molt bé, una passada, això de córrer en sol tràfic, bueno, totalment tancat és una passada, perquè clar, no corris de cap tipus de manera més. Per gaudir de la serra, ja t'he dit, amb tanta gent i tants ciclistes i sobre cotxes, és una passada. Una festa, superguapo. Primera vegada que hem fet el grup sense i, bueno, l'ho he dit, hem disfrutat. Ha estat un dia, vamos, redó. La 312 ha estat comandada per l'exciclista Joaquim Purito Rodríguez, que ha portat el dorsal amb aquest número. A la sortida l'han acompanyat els mallorquins Lluís Mas i Enric Mas, i el menorquí Albert Torres. Purito, que a la sortida estava així d'emocionat. Una carrera muy especial, la hacer 312 kilómetros en la isla. Me han hablado que es una carrera, aunque sea larga, súper, súper divertida. La verdad que los ayuntamientos son espectaculares y sobre todo que al final es una pequeña fiesta para el ciclista, ¿no? Entonces, un homenaje que nos damos y veremos a ver cómo la acabo. Els corredors han sortit avui de matí de la platja de Muro i han passat per diversos trams. Els primers en aconseguir recórrer els 312 quilòmetres han estat el belga Rien Cortjens amb 8 hores i 54 minuts i l'espanyola Elena Brice en 10 hores i 49 minuts. En distància de 225 quilòmetres, Thomas Hofmeister i Astrid Schermuller han estat els guanyadors i Adam Moore i Yannick Dirch han estat els primers de les 167.